A priori, es presentava un partit complicat per al Futbol Club Cardedeu, davant d'un rival dur com el Club de Futbol Parets. Durant el transcurs de tota la primera part, la igualtat va regnar tant en el marcador com en el joc. No va ser, però, fins als minuts finals de la primera part que el Cardedeu va obrir el marcador aprofitant-se de la superioritat numèrica que disposava des de feia uns minuts. Així, el Cardedeu va poder ampliar el seu avantatge marcant ben començada la segona part. A partir de llavors, l'equip local va poder dominar el partit i seguir augmentant la renta. Primer en el minut 60 i després en el 63 per posar el 4-0 al marcador. Jo penso que el resultat, a priori sabíem que era un equip de la zona de baix, tenien l'obligació de guanyar, en complir amb el nostre objectiu i a partir d'aquí, pues, a nivell de classificació, no depenem de nosaltres, això ho sabem i ho tenim clar, i esperem que puguin punxar els demés per retallar una mica les distàncies i almenys que no es pugui dir que el Cardedeu no ho ha intentat, no? Durant els minuts transcendents de la segona part, un dels jugadors locals va patir una expulsió per doble amonestació. Tot i això, el Cardedeu encara va tenir temps per marcar l'últim gol del partit i deixar com a marcador final un 5-0.